caràcter voluntari, unitat i universalitat són els nostres principis fonamentals que dia a dia ens guien en el nostre treball solidari. I en ells, i cada vegada més a prop de les persones, farem, segur, entre tots, un món millor. Gràcies i moltes felicitats. Bona nit a tots i a totes. L'obligada ausència del nostre president provincial ha propiciat la meva intervenció en aquest acte, la qual cosa és per a mi un motiu d'una gran satisfacció, per dues raons. Una, per la condició de la meva proximitat geogràfica. Jo sóc de Càlig. Una altra, emocional. Els records més llunyans de la meva infància se'm representen mesclats amb els sentiments i vivències que despertaven en mi les continuades visites a Vinaròs en companyia dels meus pares. Dit això, és per a mi un privilegi poder dirigir-vos la paraula. Avui és un gran dia per a la nostra institució. Estem assistint a un acte memorable que, sens dubte, hi figurarà relatat i marcat en la història de Vinaròs. La Creu Roja, que baix el lema la força de la humanitat, ha fet possible la seva supervivència al llarg de 135 anys. La humanitat és un dels principis de la Creu Roja, que amb la força de tots els que la integren, fem que la nostra acció recaiga en el substantiu ser humà, en la persona. Amb la força de la humanitat estarem cada vegada més prop de les persones. 135 anys als que s'ha fet possible aplegar fonamentalment per la dedicació de més d'un centenar de voluntaris que amb el seu treball a través d'accions de caràcter preventiu, assistencial, rehabilitador i de desenvolupament han incrementat la presència territorial i la implicació en les situacions de vulnerabilitat de persones i col·lectius.